Tinc imprès el que serà el llibre. D'acord? Està utilitzant una lletra una mica que es llegeixi bé perquè tingui aquest aspecte així medieval o antic, d'acord? Perquè al final és fals medieval. Però bé, queda prou bé amb el títol, amb una altra tipologia de lletra. Utilitzant una espècie de rotuladors, que un deixa una substància de color or i l'altre de color plata, repasso certes lletres d'alguns fulls per reforçar aquest aspecte així de medieval, d'antic. Ara toca embellir els fulls. Per fer-ho, els submergiré en cafè. Primer posaré aigua escalfant una olla i quan bulli li poso 2 cullerades de cafè. Ho deixo tot a foc lent durant uns minuts i després ho aboco en una safata amb un drap perquè faci de colador. Ara toca anar introduint els fulls un per un i deixar-los en un lloc a que s'eixuguin. I aquest és el resultat. Com es pot veure, el full està com una mica arrugat, amb aquest aspecte així d'antic, i té una certa coloració al cafè, suau. Més que res ha perdut la coloració blanca del full. Ara igualo els fulls per poder posar la cola blanca al lateral que serà el llom del llibre. I col·loco un tros de paper d'embalar i l'enganxo al conjunt. Ara tocarà cosir tot el conjunt. Faré uns talls per on col·locaré el fil i després hi posaré cola blanca. La cola ha d'entrar en els talls.
Tinc aquest tros d'un camall d'un pantaló texà i vaig a descosir-lo. Ara l'enganxo al paper d'embalar per la part de dins, queda a la part interior del llibre. Retallo els sobrants de la tela i el paper d'embalar amb l'ajuda del cúter. Amb la tisora ho acabo de perfilar, però no és necessari que quedi molt bé. Com es pot veure, la tela respecte al full no ha quedat del tot bé, per tant li poso una mica de cola blanca per arreglar-ho. Vull posar una cinta perquè serveixi de marcapàgines. D'aquest cartró en trauré les tapes pel llibre. En seran 3 trossos, portada, contraportada i llom. La portada i la contraportada seran una mica més altes que el llibre i una mica més estretes. Faig una línia a 1 centímetre respecte al llom i serà a partir d'aquesta on enganxaré la portada i la contraportada. Ara prepararé un altre cartró per fer una portada completa i col·locar-la a sobre. Com es pot veure, he fet els plecs per marcar el llom i després uns plecs en direcció contrària. Això és Polypay. La vaig comprar fa temps per crear una altra cosa i encara en tinc aquest tros. I per finalitzar el llibre li enganxaré la Polypay a les tapes.
Aquesta part m'ha quedat malament, per tant li posaré una mica de cola per dissimular-ho.